Bé, ja veig on és el problema. Hauràs d'anar a l'especialista. Tens mútua? Sí. Perfecte. Això en qüestió de 2 dies ho tens solucionat. D'acord. Bé, ja veig on estava el problema. Hauràs d'anar a l'especialista. Tens mútua? Mutuant, no. Llàstima, ja saps com estan les coses. Hauràs d'esperar bastant. No.